Aquesta exposició neix d'un projecte més gran, o sigui, és el treball d'experimentació per poder fer un mural d'uns 30 metres quadrats. Llavors aquí el que es veu és tot el treball previ a fer aquesta obra més gran. La part, diguéssim, més sensitiva, més de disseny, surt de l'actitud contemplativa d'un moment concret, que és el que et poses dintre de l'aigua al mar i veus aquelles llums que fa l'aigua i reflexen a la sorra. I des d'aquí, doncs, he fet un treball, diguéssim, més sensitiu, més poètic, per anar a buscar aquesta sensació que, de fet, et transporta un benestar, una tranquil·litat, et transporta un estadi de pau.